El millor del partit són els 3 punts, amb molta diferència. El rival ja podíem intuir que vindria a deixar-nos jugar, que vindria a replegar-se, i bueno, hem tingut la sort, igual que allà a l'anada, doncs, que hem obert el marcador superràpid, i a més amb una acció de pilota aturada. I a nosaltres aquest any ens està costant molt haver de dominar els partits contra els equips o escenaris en què el rival et dona la pilota i et diu va, queda-te-la i ja veiem què pots fer. I bueno, a mi el 2-0 és un resultat que m'espanta, haver-lo de tenir tanta estona durant el partit, perquè bueno, sembla que ja ho tens, i el que et fan el gol pues, se't cau tot a sobre. No?